Parlem en directe pel canal de les 24 hores. Ets l'únic pilot que té un 100% de victòries en aquesta competició. Ningú sabia ben bé què faries, t'hem vist a la volta de crono i uau, ha anat de poc això. Sí, ha sigut un retorn, després de 14 anys, un retorn on l'Albert Esteban, l'Oriol van convèncer per venir. Crec que és una carrera molt mítica, molt gran, molt divertida. Tenia ganes de tornar-ho a reviure i aquest any crec que era un bon any. I bueno, el circuit, el traçat m'ha agradat molt, m'he passat molt bé, la moto va fenomenal i aquí amb els companys, amb el Iago, amb l'Alejandro i amb l'Oriol, intentarem fer el millor possible, intentar arribar amb opció al podi fins al final i lluitar per lo que sigui. No m'enganyis, veniu a guanyar, no m'enganyis, que teniu l'Oriol Mena. Com et prepara les 24 hores pel Dakar? Perquè hi ha molts altres pilots que han vingut, no? Bueno, doncs crec que és una especialitat molt peculiar per lo que estem acostumats nosaltres, no? Amb el canvi, amb el fre, amb la retenció de motor, i crec que per nosaltres ens costa al principi, però després ens va molt bé per deixar córrer molt bé la moto, el ritme, és un cansament diferent i bueno, són 24 hores, així que és una gran festa. Doncs disfruta de la festa i a veure si ens veiem al podi. Bona sort. Gràcies.